Benvinguts i benvingudes al programa Activa't Més 60 del Programa Municipal de la Gent Gran. Avui veurem com ens hem de donar d'alta. Per tant, aquest serà el pas 1. Entrem a Google, escrivim Barberà Gent Gran i allà veurem que el primer enllaç ens surt, fem un clic i veureu que trobareu una imatge que posarà Activa't Més 60, doncs haureu de fer un clic aquí per poder anar al primer pas, que és el de donar-vos d'alta. Poseu el vostre NIF, la vostra data de naixement i cliqueu a continuar. I aquí us demanarà més dades. Aneu omplint totes aquestes dades i cliqueu a la part de baix a continuar. Llavors us demanarà dades addicionals. Residència, padró, discapacitat, incapacitat laboral, majors de 70 i violència de gènere. Marqueu continuar i al següent pas haurem de marcar he llegit i accepto condicions legals i si volem autoritzar drets d'imatge. Marquem continuar i ja podem finalitzar el procés.